Hola, Mèdica i Noa, vinc de primer d'EDIN i avui us vinc a presentar una activitat de logística matemàtica que és una activitat preparada per a nens i nenes de 3-4 anys que estem aprenent els números i també podrem exercitar la motricitat de les mans. Bé, comencem. Imprimirem una regleta de números i amb les tisores, amb la supervisió d'un adult sempre, retallarem el que són els números així, per tires. Podem fer per tires, per quadrat, com vulgueu. També utilitzarem agulles. Si us doneu compte, tot és material de casa, no és res comprat. En què consisteix l'activitat? L'activitat consisteix en que, ja que estem aprenent els números, podrem exercitar si aprenem o no. En què consisteix l'activitat? Ara, els números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9, agarrarem les agulles i a cada número posarem un nombre d'agulles corresponent al que ens demana. Sí. Com aquí hi ha un 0, no posarem agulla. Aquí, que hi ha un número 1, posarem una agulla. I aquí, que està el número 2, posarem dues agulles. Aquí està el número 3. Llavors posarem 3 agulles. 2 i 3. Seguim. Aquí hi ha el número 4. Llavors posarem 4 agulles. 1, 2, 3 i 4. Seguim. Aquí hi ha un 5. Llavors posarem 5 agulles. Una agulla, dues agulles, tres agulles, quatre agulles i 5 agulles. I així, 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 doncs tots els números. El que volem també aprendre en aquesta activitat, a part de la matemàtica, si ho entenen o no, és també exercitar, com he dit al principi, el fet d'agarrar la pinça, la motricitat fina de la mà. Que si són incapaços, que poden, també és això el que volem fer entendre.